Al món, 800 milions de persones viuen en la pobresa extrema i el 73% de la població total no disposa d'un sistema de seguretat social. 258 milions de persones al món són migrants. 122 dones per cada 100 homes de 25 a 35 anys viuen en la pobresa extrema. Malgrat que l'economia mundial segueix creixent, segons Nacions Unides, l'any 2018, prop de 2.800 milions de persones, gairebé la meitat de la població mundial viu amb menys de $2 diaris. A més, el canvi climàtic, els conflictes bèl·lics i la inseguretat alimentària exigeixen esforços addicionals per treure a les persones de la pobresa. Mentre es mantingui aquesta realitat, la població afectada es veurà esperonada a la migració, tot buscant una vida digna. Les migracions ara tenen raons econòmiques, polítiques i també climàtiques. A casa nostra, tenir un lloc de feina remunerat no implica necessàriament deixar de ser pobre, i en un 15% de les llars amb almenys una persona treballant es viu sota el llindar de la pobresa. Què puc fer? Exigir una fiscalitat justa. Participar en iniciatives per acabar amb la pobresa energètica. Fomentar l'accés a un habitatge digne. Col·laborar amb accions de cooperació internacional. Comprar productes de comerç just. Lluitar contra el canvi climàtic. La principal fita sindical és erradicar per a totes les persones i a tot el món la pobresa extrema l'any 2030.